L'altre dia, sense anar més lluny, estava passejant de nit quan vaig notar unes passes rere meu, però unes passes escandaloses, que semblava que m'estigués seguint una legió. Aquest no es guanyaria la vida d'agent secret, vaig pensar, i vaig girar el cap. I era un home amb les cames envoltades d'escaiots i un capirot al cap. Tot em quadrà. Eren les festes del poble. Jo, amb la meva rutina miserable, ja no penso en festes, però hi ha qui va de festa en festa tot l'any, i no estic parlant precisament d'Eivissa, sinó d'aquells pels que cada dia és festa, i no estic parlant precisament dels jubilats, estic parlant dels rics. Ara s'ha posat de moda entre els rics donar consells per ser feliç. S'ha de ser una mica cínic o tenir massa temps lliure. Alguns rics fins i tot es fan budistes. Estrany, no? Un budista milionari? És com fer vot de pobresa i viure en un palau. Festa, poca festa tenim la majoria de mortals. És el que hi ha quan et mous al llindar de la pobresa.